Després de mesos de nevades i de fred intens, és normal que els polonesos desitgin que, per fi, arribi el dia de dir adeu a l'hivern. Jeszcze śnieżek kruszy, jeszcze chłodny ranek, a już w cichym lesie zakwita sasanek, a za nim szylaszczka. Cada 21 de març, a moltes ciutats poloneses, celebren la fi de l'època hivernal amb una antiga i alegre tradició. Els més petits fan nines de palla que representen la Marzena, la deessa eslava de l'hivern. La més important és la Marzena Gran, a qui els veïns acomiadaran amb una gran desfilada pels carrers de la ciutat. Treballen colze a colze per aconseguir enllestir-la a temps. Existeixen moltes versions diferents d'aquesta divinitat. Alguns la veuen com una malvada bruixa, altres com una poderosa reina. Aquest any a Poznan els ha sortit així. Aquí, a la plaça de la Llibertat, començarà la tradicional desfilada que ha de posar punt final a l'hivern polonès. Música, dansa i espectacle acompanyaran la deessa Marzena en el seu últim viatge. Jeszcze raz pod mostkiem. Uda się na pewno. Amortyzator po lewej widzę. Mentre esperem la deessa, res millor que uns balls populars. Els timbalers anuncien la seva arribada i l'inici de la desfilada. To jest uroczyste przywitanie nowej pory roku. Żegnamy smutną, złą zimę, która nas wszystkich dołuje i martwi. Witamy wiosnę, radosną, słoneczną, ale po drodze budzimy miasto do życia. Spotykają się muzycy, aktywiści miejscy, mieszkańcy, artyści, restauratorzy, częstują jedzeniem po drodze. Także to jest takie zjednoczenie miasta, obudzenie się ze snu zimowego i pretekst, żeby się spotkać. Després de gairebé una hora, arribem al final del camí, al riu Barta. Ha estat el lloc escollit per dir l'adeu final a la Marzena i a tot el que representa. Un adeu que, tal com mana l'antiga tradició, serà entre flames. Amb la deessa cremada i llançada al riu, els polonesos enterren definitivament la fredor i la tristesa de l'hivern. Ha arribat la primavera.